La compañía ha escrito un libro de poemas y quiere dedicarle uno a Oriol Junqueras. También le ha dedicado a los otros presos políticos que en su momento se irán. Ha hecho un libro que igual tenemos que presentarlo en San Vicente, porque a los 94 años hacer un libro ya es una persona potente. Vale. Respiro, no sé si sabré llegir. Sí, sap llegir. Somio amb la llibertat. Quin sentiment, quina tristesa. Se'm trenca el cor. Ploro i em poso al teu lloc. Oblida't del món. Per un moment, surt del teu cos i comença a volar. Estàs en llibertat. Ets un ocell, sense ales, però estàs viu. El teu pensament pot pensar. Si tens paper, escriu. Si no, parla tu sol. Escolta la teva veu, canta, et distraurà de l'angoixa. No caiguis de tristesa, tot passa com un malson, despertaràs. T'esperem amb ganes d'abraçar-te per tot el món, amb tu. No estàs sol, una abraçada. Estimades amics i amigues, bona entrada d'any. És una enorme satisfacció personal constatar com passen els dies i saber que hi sou sempre, que no defalliu i que malgrat aquests dies que ens toca viure, manteniu el somriure i l'ànim intactes. Sabeu que us trobo molt a faltar i que enyoro passejar pels carrers de Sant Vicenç, xerrar amb els amics i veïns, com sempre ho he fet. És el segon Nadal que passo rere un mur de formigó, primer a Estremera i ara a Lledoners. Però també dins de la presó he descobert bona gent. L'hem humanitzat i tractem de viure, conviure i de seguir ajudant la gent que més ho necessita. Fins i tot durant aquestes festes hi ha hagut algun regal. Properament haurem d'afrontar un judici injust pels quals ens demanen centenars d'anys de presó. Probablement aviat ens tornaran a prendre cap a Madrid. Serà dur, difícil, però estem forts i preparats per afrontar amb el cap ben alt un judici i la imputació dels delictes que en cap cas hem comès. Tant és l'evidència dels fets que serem bocs expiratoris d'una justícia venjativa, rancorosa,
i hem de respondre amb fermesa i sense deixar-nos arrabassar les ganes de viure i de somriure al futur. Un futur que decidirem entre tots, democràticament, com sempre hem fet. Trigarà més o menys, però Catalunya serà el que la majoria de la seva gent vulgui, n'estic convençut. I si aquesta voluntat és ser república, així serà. Una república fraternal, de tots i totes, on mai ningú pugui ser empresonat per defensar les urnes. Fins aviat. Seguim. Us estimo i us trobo molt a faltar, vicentins i vicentines. Oriol Junqueras, 1 de gener del 2019, Lledoners. Bon vespre, vicentins i vicentines. Per Oriol Junqueras. Poema de Nadal. Ara ve Nadal, matarem el gall. No en tenim pas ganes. De ben segur que la tia Pepa aquest any no li ve de gust. Ni gall, ni brou, ni neules ni torrons. Em som... Ai... En som tants que no voldríem celebrar la festa. Manquen ànims, la presó, a l'exili presidiran el Nadal. Ni ells ni elles no hi seran. Llars tristes, buides, romandran. Més que temps nadalenc, és un temps de llarga quaresma. Centenaris, jutges i soldats enfosqueixen aquest temps d'esperança. Jesús és anat i cantarem i cridarem pels nostres presons. 2 presos i 7 presos estan esperant el judici i 4 fan vaga de fam. Penso en lliures famílies i penso en els exiliats i en la flor del llavi, la trista cançó de l'Empordà de l'emigrant. Oh, dolça Catalunya, pàtria del meu cor, de quanta sulla llúria d'esperances mort. No moriran d'enyor, són forts i valents. Aquest any no he trobat millors paraules per desitjar-vos a tots els que estan empresonats, a tots els que esteu en presents. Sempre direm: visca la República Catalana! Portem 1 any i 2 mesos manifestant-nos de totes les formes possibles, fent dinars i sopars grocs, lluent llaços grocs, escoltant el cant dels ocells. No és prou. Des de Madrid ens observen amb el paternalisme del patró de la fàbrica mentre carona un gat. Portem 1 any i 2 mesos veient com els pares es lamenten de que estem perdent els drets i llibertats que els va costar 40 anys aconseguir. La llibertat d'expressió, el dret de reunió i de manifestació, el de sobirania popular. No podem romandre de braços creuats quan uns jutges no triats pel poble assumeixen les funcions del Parlament, que és l'ens democràtic i representatiu de les voluntats de totes i tots, els que pensen d'una manera i els que pensen d'una altra. Estem fartes de manipulació judicial, de manipulació televisiva, d'estratègies que volen enfrontar-nos, a uns i als altres, quan sempre hem conviscut com un sol poble, convençudes de que a Catalunya tenim un gran futur si treballem juntes. És per això que diem: prou, ni un pas enrere. Prou, no deixarem passar ni una. Prou, és el meu poble i el vull lliure, unit i divers. Prou, és el meu futur, vull ser jo qui decideixi. Prou justícia que atempta contra la veritable justícia. Prou monarquia imposada en una època fosca i que no és al servei del poble. Prou televisions i premsa finançada per l'IBEX per alimentar el relat de l'odi. M'agrada pensar per mi mateixa i ser realment lliure. És per tot això que volem exigir el dret de l'autodeterminació com a poble i exigim la llibertat i absolució de les preses,
presos, exiliades i exiliats polítics. Mobilització continuada fins a aconseguir-ho. Només el poble salva el poble.